Avui és un moment especial, intens. Es barregen il·lusions, sensació de tancament d'una etapa vital. Vivim un moment de goig. És el final d'un camí i el principi d'un altre. Implica que recolliu la vostra graduació, el vostre màster, el vostre títol de programa universitari per gent gran, i segurament no ha estat fàcil poder-ho aconseguir. Segurament ha estat un camí llarg. Heu de sentir-vos molt orgulloses i orgulloses de les vostres filles, germanes, netes, xicotes, amigues que avui es graduen. Però si arribeu a ser persones atentes, agraïdes i obertes, podeu tenir la certesa d'haver estat els millors estudiants del món. Avui acabem aquest viatge com a estudiants de grau, però el camí continua. Ara ens toca posar en pràctica tot l'après. Aquest és el principi del nostre nou present. Seguirem perseguint els nostres somnis, acompanyant i acompanyant-nos. Creemos que lo más importante de todo está siendo la suma de conocimientos que nos han hecho crecer y desarrollarnos hacia futuros proyectos y también deseos de aportar todo lo aprendido en un futuro próximo. I sobretot, vull recalcar la meva admiració per aquelles persones més grans del PUC que mostren encara aquestes ganes de créixer. Jo sóc dels que pensen que avui el que de veritat estem celebrant és el fet de passar, si m'ho permeteu, al llindar d'una porta. Una porta que s'obre davant vostra.